I Formentera aprova els comptes per l'any que ve. En total sumen prop de 23.800.000 euros. Ha estat el ple ordinari d'avui matí. Repassant els pressupostos de 2015 i 2016, s'ha vist que moltes coses estan pressupostades i no s'han acabat realitzant. El que a nosaltres ens preocupa, sobretot, és que no haguem fet inversions en joventut. No els donarem aquest vot a favor en blanc. Nosaltres, des de l'oposició, estarem atents a que totes aquestes propostes i projectes surtin per endavant. Sempre Formentera, que sempre ha volgut que els formenterers pagassin l'engreixament d'escorça insular. Justament, quan més inversions rebia Formentera, en els ciutadans de Formentera més se li pujaven els impostos. És un pressupost equilibrat, un pressupost que mira de seguir en les polítiques fetes des de l'any 2007 que vàrem entrar a governar i que bàsicament aposta per fer una illa més sostenible.